Hola, nens i nenes del Parvulari, com estem? Mireu, aquesta setmana, com que serà Sant Jordi i hem de fer una festa ben grossa, doncs des del Toca Toca us proposo que ens disfressem i fem un teatre pels pares. Mireu, aquí al Sant Jordi, amb el seu cas, com l'hem fet aquest cas? Doncs mireu, en paper de diari es doblega un full i el talleu, però no arribeu al final. Llavors ho doblegueu i ajudeu-vos a d'un escuradents per ajuntar-ho tot, com aquest, veieu? Els hem ajuntat tots i al final hem posat aquest plomer, aquest plomall, perquè així ens es dissimulés. I la visera, doncs, es fa amb un full, ho doblegues per la meitat, dibuixes així un semicercle i vas tallant i buidant, perquè així quan t'ho posis hi puguis veure. La princesa, ui, la princesa, hem d'anar ben guapes. Doncs hem fet una corona, i aquesta corona jo l'he fet amb paper blanc, però es pot pintar, es pot decorar, i he decorat amb pasta, i amb pasta també hem fet aquest collaret tan xulo de macarrons, que el podeu decorar, pintar, com vosaltres us agradi. El drac, ui, el drac. El drac, farem un cercle, i li farem un tall al mig. Llavors es construeix aquest con i se li enganxa un fil. I aquest fil li enganxeu aquests triangles, veieu? Aquests triangles per la meitat. I ho grapeu aquí el fil i ja teniu la cresta. I la rosa, doncs amb una escarxofa sucada en pintura, feu una impremta, apreteu, i us quedarà com aquest quadre tan maco que em va regalar una nena ja fa molt de temps, que ho va decorar amb escarxofes. Què us sembla aquesta rosa? I si aneu a la cuina i agafeu un tomàquet, doncs el podeu fer en forma d'estrella, i amb una oliva ja teniu una rosa que se la podeu menjar. Vinga, va, a celebrar Sant Jordi! Sant Jordi ha arribat, tiroliroliro! Apa, bona diada, guapos!